Les obres del passeig de la plaça Major van complir la planificació establerta. Durant aquestes primeres setmanes han estat centrats en el replanteig i la implantació de l'obra i les cates sobre el terreny, per així comprovar que l'espai està en bones condicions. El passeig serà un àmbit dinàmic dividit en dues zones. Per una banda, la part més propera al campanar, que serà pròpiament un passeig, i per l'altra, la part nord, que tindrà una disposició més de plaça. Que ara ja es veu el plantejament d'aquest tancament i, per tant, allò que havíem dit, no, que hi havia molt neguit de dir que es mantingui l'accessibilitat en aquest passeig, doncs que evidentment es manté els accessos a vorera, es manté aquest tall doncs, de poder passar d'una vorera a l'altra, que serà doncs, durant totes les obres, per això també se'ns allarguen aquests 9 mesos, perquè la voluntat doncs, que també tenia més que, evidentment, tenir un passeig molt més bonic, o tenir un passeig bonic, perquè fins ara la veritat és que no ho era gens, però també poder garantir doncs, que aquestes obres siguin mínimes, diguem, o que generin el mínim de molèsties per a tothom. L'objectiu de l'Ajuntament és que gràcies a la disposició final dels elements d'aigua i llum es pugui simbolitzar la commemoració de dies internacionals o sumar-se a celebracions entre altres possibilitats, ja que al pòrtic de l'aigua i llum es poden projectar missatges. A més, es preveu que per contribuir a la dinamització d'aquest espai públic es continuïn situant terrasses d'establiments de restauració.